L'últim cavall va néixer el 2015, vam estar experimentant al local d'assaig, ell, el Francesc i jo, i vam començar a fer cançons, llavors vam decidir pujar-les a online, no?, amb un Bandcamp, per a veure, recordo que també no teníem nom fins quasi el dia abans, i va ser com un, bueno, unes ganes de fer música de forma experimental. Potser amb les altres formacions que havíem estat no havíem fet el que nosaltres volíem del tot, no? I una mica va ser, en el fons va ser provar també, va ser el que em deia el Rafa, experimentar i intentar fer alguna cosa que ens agradés, un projecte en el qual t'hi sentis identificat. No teníem clar ni cap on anàvem, de fet no teníem cap objectiu, l'únic objectiu era passar-s'ho bé. Evidentment tens un background i tens moltes referències, però no vam dir volem fer dream pop, que és el que diuen que fem, o volem fer jazz, no vam anar encaminats cap a cap banda. De fet, potser el primer EP podria ser més eclèctic del que hem fet, no? No funcionem gens bé amb rodes preestablertes d'acords ni portem coses gravades de casa, sinó el Francesc que fa les lletres em presenta una lletra allà davant i ens deixem anar a veure què surt, no? Llavors sí, penso que les referències són importants a l'hora de, no de composar ni de crear, sinó de també quan estàs produint i tocant el so. És un puzzle, ostres, potser quedem un dia a la setmana, però ens estem fent molts mails i molts correus amb enllaços de vídeos, de cançons, de per mira com sona aquesta caixa, una mica malaltís, el que ens passa. Mira com sona aquest sintetitzador, mira aquí la veu està doblada, aquí la veu està per sota, els instruments aquí per dalt. La cosa del Kyoto sí que notem que hi ha com molta veritat i molt, molt sincer tot el que estàvem fent en aquell moment quan el veus amb temps, no? I després ens va sorprendre molt el fet de que es posés en mitjans de fora, que s'inclués en diverses llistes de fora que cantant en català ens va sorprendre molt. Tampoc no se mantenia gaire, llavors va ajudar, jo crec. Ara que amb l'internet el món és tan petit, gent que li agradem, bueno, ràdios de Londres, ràdios de Califòrnia, de tot arreu, aquest noi de Mèxic ens van editar el primer disc amb una discogràfica de Mèxic, vull dir que al final, i també amb la nostra discogràfica vam bastants discos a Galícia, a Madrid. No fa falta que hi hagi un incendi. L'Alaska, comparant amb la cosa de Kyoto, l'evolució va ser tenir amb dos premisses clares. Intentar pujar els tempos de les cançons, perquè vam veure que ens funcionava millor en directe, i ens agraden també les cançons que tinguessin força. I després, la diferència amb el Records de Kyoto també va ser que el Records de Kyoto vam superposar molts instruments, vam gravar moltes capes o moltes línies per donar aquest so envolvent i eteri. I aquí vam agafar amb Alaska menys elements i més ben tocats i més ben gravats. I després també que amb pocs elements poder aconseguir una cançó rodona. I pensem que ha funcionat. El disc, cada cançó està tractada quasi com un single i és maco perquè escoltes que hi ha gent que té cançons preferides diferents, no? Intentem millorar pel que fa a fidelitat. També la veu l'hem posat més endavant ara. Ha cuidat molt, per exemple, el so de la bateria. Vam gravar amb un estudi amb dos enginyers de bateries. Al final, una mica, pel que faig servir les lletres és per marxar una mica d'on soc, no? D'on soc en aquest moment, de l'ara, no? I evadir-me, imaginar-me que estic en un altre lloc i que estic vivint unes altres coses de les que estic vivint, una mica escapar d'això, ni que sigui pel temps que dura una cançó.
no hi ha cap pretensiositat amb les lletres ni utilitzar un vocabulari que tu no utilitzes durant el teu dia a dia. I fer això, intentar buscar aquesta màgia en paraules senzilles, a mi és el que m'agrada molt de les cançons i de les composicions que fa.